L'any passat ens vam adherir al projecte Innovamat. Aquest projecte neix de la inquietud de 40 professionals, entre els que es troben matemàtics, enginyers, pedagogs, mestres, i volien fer un projecte innovador on el nen aprengués matemàtiques d'una manera més constructiva, més competent i més lúdica. Aquest projecte, Innovamat, consta d'un llibre d'aventures, que és aquest, on tenim dos protagonistes, que és el Samuel i la Martina, que són nens de l'edat dels nostres nens, i ens proposen una sèrie de reptes en els quals els nens van buscant estratègies per resoldre'ls. Innovamat és una manera diferent de fer les matemàtiques, en un ambient relaxat, distès, on els nens se senten protagonistes del seu aprenentatge, la mestra fa de guia i els nens estan molt motivats, molt contents de fer així les matemàtiques. Aquest projecte té un nom que ja, de per si, el projecte Innovamat, està molt relacionat amb la innovació. En una era que entrem ara amb noves tecnologies i en una era d'innovació, crec que és important adherir-nos a aquest projecte. La primera part és posem un vídeo on els nens ens plantegen un repte, els dos protagonistes de la sessió, que es diuen el Samuel i la Martina. I a partir d'aquest vídeo ens plantegen una sèrie de reptes que hem d'anar resolent, que hem d'anar solucionant. Una altra part molt important d'aquest programa és la plataforma educativa digital, on treballem amb tablets i on es fan també tota una sèrie d'exercicis que incorporen aquests 5 blocs que he parlat abans: relacions i canvi, mesura, numeració i càlcul, espai i forma, estadística i atzar. Llavors, cada nen treballa d'una manera individual, per això tenim uns cascos que se'n posen, i les activitats estan orientades, estan seqüenciades i les dirigeix un personatge que es diu Vimat. Llavors, cada nen va seguint el seu ritme propi d'aprenentatge. Hi ha nens que el primer exercici que surt hi ha blocs, ells trien el bloc que volen treballar, dins la mateixa sessió poden canviar de bloc, llavors ells trien la sessió, trien l'activitat. Hi ha nens que ho resolen a la primera, hi ha nens que necessiten una petita ajuda i els hi surt aquí el personatge que es diu Vimat i els hi dona la petita ajuda, els hi dona un suport visual i es van respectant molt el seu ritme d'aprenentatge. Els nens aprenen d'una manera lúdica, quan van assolint totes les proves se'ls hi dona uns premis, unes estrelles i van construint una ciutat. És un sistema molt innovador. Primer de tot perquè no seqüenciem les matemàtiques com tenim normalment, ens plantegem amb un sistema tradicional, sinó que anem tocant diferents continguts diferents. Per una altra banda, perquè és molt més vivencial, tenen els cubets per treballar molt per parelles, de sobte treballen individualment, de manera grupal, es potencia molt l'autonomia personal de l'alumne, els nens tenen el seu espai perquè tenen un espai per riure, per passar-s'ho bé i on poden destapar una mica les emocions també. Fem 5 hores de matemàtiques, 4 és hora de matemàtica, una és una hora complementària que es diu taller matemàtic. D'aquestes 5 hores, una la dediquem a aventures, el llibre d'aventures que us he presentat, l'altra a la plataforma digital i les altres 3 treballem també en un altre llibre que tenim d'una editorial i tot això fa tot plegat, una complementació perquè el nen pugui assolir unes matemàtiques més competencials que li facin arribar a un nivell que pugui sortir-se, resoldre petits problemes de la vida quotidiana, que pugui tenir una base molt forta en futurs estudis. Jo crec en aquest projecte i crec que els nens també veig les seves cares de felicitats quan fem tot això i jo aposto per la innovació.